Celebrat el ple del mes de març a l'Ajuntament de Premià de Dalt. La sessió plenària va començar amb la creació del Consell Promúsica de Premià de Dalt. Esquerra i PSC van votar-hi en contra, seguint la mateixa línia que amb la supressió del Patronat Promúsica. Socialistes i republicans apostaven per mantenir el patronat, tot i que el regidor de Cultura va explicar que la totalitat dels seus integrants han consensuat amb l'Ajuntament aquesta nova fórmula per organitzar el Festival de Música del Maresme. Els grups municipals CiU, PSC i Solidaritat van coincidir en la moció presentada pels tres mateixos grups respecte a la modificació de la llei que obliga les entitats sense ànim de lucre a canviar les seves obligacions tributàries. L'alcalde Josep Triadó i la regidora adjunta Montse Asens van destacar que la seva obligació és protegir les entitats sense ànim de lucre i que s'havien realitzat sessions informatives per explicar aquests canvis en la gestió tributària. Dels informes de les regidories es destaca la feina de la Regidoria d'Ensenyament, Ocupació i Promoció Econòmica, a càrrec de Maria José Marín, que iniciarà un curs d'aprenent de peixater o peixatera per a 15 persones desocupades. Un curs que inclourà pràctiques professionals amb opcions de sortides laborals. El regidor Antoni López, responsable de Tecnologies de la Informació i la Comunicació, va recordar que és necessari resintonitzar els televisors pel seu correcte funcionament, ja que així ho determina l'Estat. La regidora Neus Mairal va destacar de la regidoria d'Esports les millores al camp de futbol, i és que s'ha pavimentat pertinentment per evitar destrosses en el sòl durant les pluges i s'ha cobert de gespa artificial el perímetre exterior del terreny de joc. L'alcalde Josep Triadó es va mostrar satisfet pels resultats del traspàs de recollida de residus, que és a càrrec de l'Ajuntament des del 16 de febrer, i va celebrar que s'hagi pogut baixar fins a un 10% la taxa d'escombraries en 2 anys. L'alcalde també va expressar que la salut econòmica de l'Ajuntament és excel·lent, que s'han aconseguit baixar impostos i millorar els serveis i que aquesta és la seva màxima prioritat. Tant és així que Triadó va explicar que a l'iniciar el seu camí com a alcalde va decidir que el seu sou aniria en funció dels objectius complerts, per mostrar el seu compromís amb l'economia i el benestar del poble. Es tracta d'una pràctica poc habitual en la política. En el torn de pregs i preguntes, el grup municipal d'Esquerra Republicana va mostrar la seva preocupació pels mitjans audiovisuals del poble. Es va demanar informació relativa a la gestió i a l'equip humà, i el portaveu del grup municipal del PSC, Jaume Casas, va tornar a expressar la seva preocupació per la gestió de l'Ajuntament en aquest aspecte. Durant el torn de pregs i preguntes també es van discutir assumptes com les noves instal·lacions esportives, la casa de Cal Ferrer, la masia de Can Cisa i el lloguer d'habitatges turístics. Sebastià Pujol, d'Esquerra, va demanar informació sobre quin era el procediment per assegurar que el lloguer d'habitatges turístics es complís dins de la legalitat. Una preocupació que també va compartir un assistent al ple en el torn de preguntes del públic. El regidor d'Urbanisme, Antoni López, va respondre que l'Ajuntament treballa per garantir que el lloguer d'habitatges es faci dins la legalitat i que informa aquells propietaris que demanin convertir el seu habitatge en apartament turístic. L'alcalde va respondre en la mateixa línia i va agrair la intervenció i la preocupació del ciutadà per la bona gestió dels serveis municipals i la seva participació en fer complir la legalitat.